Bon dia, benvinguts a Badal. Bé, per nosaltres fer país és el que fem nosaltres cada dia, que sempre tibar d'això, de tot el nostre entorn, posant en valor sempre el producte, la gastronomia. Badal forma part de la DO, la Denominació d'Origen Pla de Bages, que és la segona DO més petita de Catalunya. Col·laborem amb Fem País perquè sempre intentem estar a prop de tots els projectes turístics de la zona. Qui vingui aquí al celler Badal trobarà experiències enoturístiques molt properes i sobretot experiències qualitatives, on estan sempre els vins de gamma alta, on sempre ho acompanyem tot amb aquest producte de la zona i se sentiran com a casa. En aquesta experiència el que hem fet és visitar el celler antic, que hem vist com es feia el vi antigament. Que hem pogut també conèixer tota la història de la família. Supermaco, totes les vinyes, just sortint del celler, hem passejat pel mig de les vinyes, hem vist el raïm. Doncs aquesta experiència m'ha encantat. El que ha sigut la cata de vins, acompanyada de productes de proximitat, l'hem gaudit moltíssim i ens ha sorprès molt.